Gràcies. Honorable conseller, secretari general, presidenta comarcal, president local, representants d'entitats, associacions, veïns i veïnes, amics, molt bona nit a tots. La veritat és que no sabeu la sensació que se té, perquè la veritat és que és indescriptible donar-se compte que en Torrent hi ha tantes persones interessades per escoltar i valorar una proposta de futur per al seu poble. És indescriptible la sensació d'alcaldessa, de torrentina, de persona orgullosa del seu poble, per tindre un poble participatiu com vosaltres, perquè cregueu en l'importància de la política, però de la política entesa en el sentit pur, com una forma clara, en un sentit clar i diàfan de treballar al servei de les persones. Gràcies a tots. Gràcies al meu equip de treball, als meus regidors, a la meva gent del gabinet, a la meva gent del gabinet de premsa, a la direcció de la campanya, a totes les persones que esteu així treballant tots els dies amb mi durant 4 anys. Gràcies també al meu president local, Alexandre. Gràcies per confiar en mi, en la veïna de dalt. Gràcies per confiar en mi per a ser, no era en una llista l'any 2003, per confiar en mi per a ser la teva assessora, per confiar en mi per a ser candidata, per confiar en mi com a alcaldessa i sobretot com a persona tots els dies. Gràcies per donar aquest exemple de generositat que de veres no oblidaré mai. Gràcies a la presidenta comarcal i a tots els alcaldes de la comarca i als candidats, a tots els que esteu així, a tots els secretaris autonòmics, a tots els directors generals. Gràcies per la vostra companyia i la vostra presència. Gràcies també al president provincial i, com no, al president Francisco Camps, el meu president. Pocs s'imaginaven aquest 28 de febrer de l'any 2007, quan ens trobàvem així, en el mateix escenari, que s'anàvem a trobar 4 anys després en les expectatives i en les condicions en les que avui se trobem així. Pocs s'ho imaginaven. En aquell moment, jo me vaig enfrontar a una aventura, a una locura. I vos vaig dir que vaig tindre una sèrie de motius per fer-ho. El primer motiu són 5, no? Jo últimament estic en això, dels 5, no? Els 5 motius. Però crec que és una forma molt clara de poder explicar-vos els meus sentiments. El primer motiu era la vocació. La vocació, de veres. Una vocació clara, una vocació pura, una vocació sense condicionants. Deixes que te porten a donar un pas endavant, a votar al buit. Eixes vocacions que te porten sense mirar als puestos. Eixes vocacions que la realitat, amb la llibertat i amb la seguretat d'una formació adequada te porten a enfrontar-te a les coses sense tremolors i sense pors. I la segona condició, el segon motiu que em porta a estar així, és la renúncia. Perquè crec que en esta vida se té que renunciar a alguna cosa, no? I jo vaig renunciar, sempre se té que renunciar a un somni, a una professió, i crec que és una forma adequada, renunciar a algo, per a demostrar que la vocació és pura, per a demostrar que la vocació te porta així sense condicionants, no per a fer de la política una professió, un mig de vida, no, simplement per vocació. El tercer motiu que me porta així, el compromís, perquè m'ensenyaren 2 principis molt clars. Primera, que el treball dignifica, i és una gran realitat. I segon, que hi ha que passar per la vida deixant un testimoni, deixant una huella, deixant algo en benefici dels demés. El quart motiu era que teníem una meta i un projecte, però realment estaven assentats en algo molt fort, que era el sentiment de torrentina i l'amor per el meu poble. Possiblement un sentiment que va néixer familiarment a base de dies, d'observacions, de comentaris,
de testimonis. Tal volta escrivint les memòries d'un home major que avui, pese a les dificultats, m'acompanya. Que me dia, perquè era la nota que tenia la lletra més redonda i més clara, que escrivira les seues memòries per escriure un somni de la seva vida, que era el naixement de la parròquia del Consell. Eixa persona que me traslladeix amor per eixe poble és m'abuelo i avui m'acompanya. Em porta a tindre un projecte molt clar. Un projecte que tenia metes alcançables, necessitats realitzables, necessitats que havien sorgit a base d'escoltar la gent, d'escoltar les persones i sobretot una planificació, un projecte amb un camí traçat. La vocació, la renúncia, el compromís, el projecte i l'amor per al meu poble i finalment els meus pilars. Els pilars en els que basem cada un la nostra seguretat personal. Els pilars en els que assentem les nostres pors, els nostres dies de fluixetat, les nostres debilitats i que porten a tindre una casa, fer de mi una casa construïda sobre la roca i no sobre l'arena. No sobre l'arena, que meneja els fonaments de la casa quan hi ha algun obstacle, quan hi ha alguna dificultat, quan hi ha algun moment de debilitat. La meua casa, jo, la meua persona, està assentada sobre la roca, sobre els meus pilars, que són els meus pares. He assentat aquesta seguretat per enfrontar-me a aquest repte. I sobre aquesta roca vaig assentar aquesta seguretat fa 4 anys per enfrontar-me a vosaltres, per enfrontar-me al meu poble, per enfrontar-me a una situació difícil, a una meta difícil d'alcançar i per aconseguir-la. Però també us vaig explicar 5 motius, ara que us he explicat els 5 motius que m'emportaren així, els 5 motius que m'emportaren a estar preciosa lectura, us vaig explicar els 5 motius que tinc que donar-vos perquè pugueu confiar en mi, perquè pugueu continuar confiant en el Partit Popular. Perquè són 5. El primer motiu és una gestió complida. Me presente davant de vosaltres amb una gestió complida, amb un programa executat, amb fets, no amb paraules, amb fets, amb realitats, amb un poble construït sobre els fonaments del futur, de la il·lusió, de l'esperança i del treball. I aquest és el meu aval, la meva carta de presentació. Aquesta és la meva carta de presentació. Com us deia, una gestió complida, un programa executat, un programa que fa en el seu dia conscient de les necessitats de les persones i de les famílies. I per aquest motiu, atents a aquestes necessitats, han fet accessible un poble que no ho era. Per exemple, han reformat tots els centres de majors per atendre millor a les persones majors. Han ficat en marxa un punt d'aliments, com dia Vicent, i han triplicat les partides de benestar social. Hem aplicat millores en tots els barris, xicotetes millores, el que han pogut, però en tots els barris, per a que tots els barris de Torrent siguin iguals, perquè pensem que tots els veïns, visquen on visquen, mereixen el seu ajuntament al costat. Hem establert tallers i programes d'inserció per a aturats, que feien anys que no se feien. Hem facilitat l'accés a la vivenda, tant el règim de compra com el règim d'alquiler a través de l'agència d'alquiler. Hem cuidat el nostre patrimoni. Lo més important, mireu, per a vosaltres, lo més important serà la vostra família, els
els vostres fills, però també el vostre passat. Per a Torrent és molt important el seu passat, al que no tenim que renunciar i tenim que conservar-lo. La restauració de la torre, dels arquets i la rehabilitació de tot el terme i de les seues fonts són un homenatge senzill i directe al nostre passat. Però no de passat vivim, per això afrontarem també la necessitat de construir una casa de la dona preciosa, que és més una casa de la família que una casa de la dona. Perquè, com sabeu, nosaltres basem les nostres polítiques en l'atenció a la família i no l'atenció només a la dona, ni només a l'home, ni només al joven, a la família. Vam fer este programa també amb una planificació molt clara. Teníem que dinamitzar econòmicament este poble i per aquest motiu hem pres decisions valentes que en molts motius, en molts casos, no han sigut populars i ens han suposat crítiques. Però en política, moltes voltes, se té que renunciar al populisme i a la popularitat per a donar un pas endavant de futur i de prosperitat, que al cap dels anys donarà els seus fruits en este poble. I vos estic parlant de la universitat que va vindre a Torrent i les que vindran, i de projectes de futur que tenen que vindre a este poble, perquè este poble mereix tindre projectes de futur. Hem invertit en infraestructures. Invertint en infraestructures també dinamitzem aquests motors econòmics. Farem la ronda de Safranar i farem el Pont Blau, tan necessitat, tan demandat, tan esperat per als empresaris i tan necessari per a la gent que va tots els dies a treballar al polígon del Mas del Xutxe. Però sobretot vos tinc que dir que han fet aquest programa, han executat aquesta gestió amb una forma distinta totalment d'entendre els recursos públics, l'administració. Mireu, nosaltres creiem en una baixada de tributs, d'impostos i una minoració de la pressió fiscal sobre el ciutadà, sobre la família, sobre l'emprenedor i sobre l'empresari. Perquè en aquest moment no podem consentir que els que estan aguantant el pilar de les polítiques d'ocupació i els que estan aguantant i apujant tots els dies la persiana siguin els que estiguen pagant més impostos i més tributs. Eixa no és la política del Partit Popular i en Torrent avui és que ho hem demostrat. Hem abaixat l'IAE i hem bonificat per la generació d'empleu, l'ICIO, la taxa de llicències per a fomentar la implantació de nous comerços en el poble. Han fet una baixada històrica de l'IBI per a compensar la regressió catastral que, ojo, es trobarem feta, perquè se fa cada 10 anys i es trobarem feta. I durant 4 anys hem eliminat, com vam prometre en el programa electoral, la tassa de la basura. 0. Ningú ha pagat en 4 anys la tassa del reciclatge del FEM. Per tant, eixa és la nostra carta de presentació. Una carta de fets, que no són paraules, que són fets. Una carta d'una gestió complida, en base a un programa planificat, en base a treball constant i en base a que diàriament hem escoltat a la gent i hem fet de nou un nou projecte per a vosaltres. El segon motiu, el primer és aquesta gestió complida, que està ahí. El segon és que són persones en principis. Per tant, la nostra gestió és una gestió feta en principis. És una gestió que l'avala unes sigles que sempre han sigut coherents, responsables i han aconseguit en totes les circumstàncies i totes les situacions millorar econòmica i socialment els pobles, els municipis, les comunitats i el nostre país. Tenim aquest aval, que és la nostra sigla, però a més pensem que tenim que ser eficients, eficaços, austers i transparents. Durant 4 anys hem fet un pla de sanejament i a pesar de les dificultats, i a pesar de no pujar els impostos, i a pesar de subir la tassa del FEM, a pesar de tot això, hem intentat reconduir, que ens costarà, perquè ens costarà encara, una situació econòmica de l'Ajuntament res favorable que vàrem evitar. Hem aconseguit en 4 anys que Torrent siga el quart poble de la Comunitat Valenciana més transparent, segons una ONG internacional que valora tots els pobles d'Espanya i que ha determinat que Torrent està entre els pobles d'Espanya amb una gestió més transparent. Som